Els equips de recerca han trobat sa i estalvi el nen de 8 anys que ahir es va perdre a la casa de colònies de Torà, a la Segarra, on passava uns dies. L'han localitzat a Ardèvol, un poble del municipi de Pinós, al Solsonès, a gairebé 8 quilòmetres d'on se'l va veure per última vegada. Durant tota la nit, bombers, Mossos i voluntaris l'han estat buscant, però aquest matí l'ha trobat per casualitat un boletaire. El nen de 8 anys i amb una discapacitat intel·lectual passava uns dies en una casa de colònies especialitzada a atendre infants de les seves característiques. El casal és a la zona de Llanera, al municipi de Torà, a la Segarra. Després de dinar, el nen jugava en aquest camp de futbol amb altres infants i monitors de la casa de colònies quan, en un moment donat, va arrencar a córrer i es va perdre enmig del bosc. Això passava ahir, però no era la primera vegada. Té una certa tendència a amagar-se, però fins ara aquí havia vingut diverses vegades i fins ara al cap de poca estona sortia ell mateix i sense cap mena de problema. Però aquesta vegada no va aparèixer i de seguida es va organitzar un ampli dispositiu de recerca amb els serveis d'emergències i un centenar de voluntaris. Ens dividim això en dos. Un de vosaltres que fa el Torre d'en Jo de Negó al sud i un altre que acabi fent del Miracle cap al sud. Era una recerca complicada, en una zona boscosa i amb fortes pendents. L'arribada de la nit ho va posar encara més difícil. Finalment, cap a les 11 d'aquest matí, un boletaire ha trobat el nen a uns 8 quilòmetres d'on es va perdre. Era a prop del poble d'Ardèvol, al Solsonès. Estava dintre el bosc i he sentit crits i m'he dirigit cap allà on hi havia els crits i m'he trobat aquest noi. Estava com dintre una síquia, però dret encaixat allà dintre. Però estava bé, li he preguntat si tenia gana, m'ha dit que sí, com que portava una poma a darrere, li he donat una poma, se l'ha menjat i ja està. La primera valoració que s'ha fet per part dels bombers és que l'estat de salut era bo. Evidentment, s'ha enviat una ambulància medicalitzada per fer una valoració més intensiva. I tot plegat, malgrat fer una llarga caminada enmig d'una nit freda, amb pocs graus per sobre de zero. Oriol Vidal Aixalà, TV3, Torà. A partir del curs